ha tingut una circulació fora de Catalunya i fora de l'estat espanyol. Es veurà a Televisió de Catalunya, que n'ha comprat els drets d'antena, y ens agradaría también que es veiés a Televisió Espanyola. Sabemos que más allá del aspecto ideológico hay realmente una forma de fomentar determinados clichés anti-israelíes, anti-judíos. Yo me dedico a explicar este añadido por ser judío. Yo no me meto en cuestiones políticas demasiado, porque primero que no las conozco y tampoco me interesa. I tant de bo això pugui formar part també de la sobretaula o del debat d'escoles, d'instituts. M'ha confirmat moltes idees que tenia, la veritat, i celebro veritablement que s'hagi fet un documental com aquest, perquè és cert que hi ha molt desconeixement envers el poble jueu. M'ha semblat un documental molt bo i molt necessari.